Molècules. Enllaç covalent. Si recordem, els àtoms es poden unir amb enllaços covalents formant estructures cristal·lines, com hem vist en vídeos anteriors, però també es poden unir, i així ho fan en la majoria dels casos, formant unes partícules anomenades molècules. Una molècula és una partícula formada per dos o més àtoms units mitjançant enllaços covalents i representa la quantitat més petita d'una substància que manté totes les seues propietats. L'enllaç es produeix perquè els electrons compartits són atrets pels nuclis dels dos àtoms. Per exemple, aquí tenim dos àtoms de fluor. En l'última capa de valència, el fluor té 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 electrons i aquest fluor també en tindrà 7. Li faltarà un electró per a completar la capa. Per tant, el que farà serà un d'aquests electrons el compartirà. Un electró d'aquest àtom de fluor el compartís amb l'altre àtom de fluor i al mateix temps aquest àtom de fluor compartís un dels seus 7 electrons de la capa amb l'altre àtom de fluor. Així, tots dos tenen la capa completa, 8 i 8. Fixem-nos, comptem els electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I l'altre també. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Compleixen la regla de l'octet, de màxima estabilitat.